Què busquem allà fora? Aventura? Reptes? Evasió? O simplement sentir-nos vius? L'Ekaterina ens ha dut fora de la seva zona de confort. Per ella, una de les joves promeses de l'esquí de muntanya, oblidar-se dels dorsals i explorar la seva pròpia terra ha estat una experiència nova que l'ha fet créixer. Ella és conscient que les vivències viscudes allà fora l'ajudaran a saber qui és, d'on prové i on pot arribar. I sí, el que volem és sentir-nos vius, perquè som natura.